teníem molt clar que disposant d'aquestes 3 façanes i d'aquestes 2 cantonades doncs havíem de trencar les cantonades, perquè fossin unes cantonades que miressin cap al paisatge. Fruit d'aquest encaix tipològic i territorial, això ens va anar concretant una mica el desenvolupament estructural i constructiu de l'edifici. I finalment, amb la idea també de ser prefabricats, de minimitzar petjada ecològica, es va resoldre l'edifici amb un entramat metàl·lic, amb uns panells de fusta CLT atornillats en aquest entramat metàl·lic. Estem satisfets d'aquest treball tècnicament bastant exigent que va implicar fer aquest entramat metàl·lic a sobre de la llosa de formigó que fa de sostre de la planta baixa. Aquest entramat lleuger amb la fusta CLT és molt característic de l'edifici i alhora vam acabar-ho de desenvolupar de manera que la imatge d'un edifici com tècnicament molt desenvolupat i molt prefabricat alhora havia de casar amb la imatge de certa coherència amb el paisatge urbà i el paisatge vernacle que tenim, que ens envolta. Per tant, evidentment, no podíem fer una façana prefabricada aquí i també necessitàvem dotar d'inèrcia a l'edifici, que era un recurs que quan treballes en sistemes prefabricats lleugers perdem habitualment. Llavors, a partir d'aquí va sortir la idea que tot el perímetre de façana i d'escala es treballés amb Hero, que és un Hero que a la vegada vam treballar retallat contra l'estructura metàl·lica, que el vam deixar vist, i a partir d'aquí vam anar encaixant, diguéssim, tots aquests materials, totes les solucions constructives.